El lupus és la més paradigmàtica de les malalties autoimmunes. Les malalties autoimmunes són aquelles malalties en les que les defenses, les pròpies defenses que tots tenim i que serveixen, doncs, per exemple, per defensar-nos quan tenim una infecció, un virus, un refredat, doncs en determinades persones, en determinades circumstàncies, es tornen boges i per comptes de defensar-nos d'aquest agent extern, ataquen el propi organisme. Amb el lupus, el que té de paradigmàtic és que pot afectar, de fet, a qualsevol part de l'organisme. La clau del lupus és conèixer realment la teva malaltia i quin impacte tindrà aquesta malaltia en la teva vida. Per això és molt important conèixer aquelles senyals que ens alertaran d'un possible brot que ens ajudarà o a disminuir els seus símptomes o a que no aparegui. Existeixen fonamentalment dos grans blocs de lupus, l'anomenat lupus eritematós cutani i el lupus eritematós sistèmic. Amb el lupus eritematós cutani, les alteracions són exclusivament a la pell i en el lupus eritematós sistèmic hi ha moltes vegades manifestacions cutànies, però a més hi ha manifestacions que poden afectar a qualsevol part de l'organisme, a les articulacions, als ronyons, als pulmons, a la sang, al sistema nerviós, etc. El lupus és una malaltia que es manifesta de maneres molt diferents, té diferents cares, amb la qual cosa que no es compari mai amb un altre malalt que té lupus, perquè probablement no tindrà res que veure. I que tingui en compte que, a pesar que no es coneixen les causes, hi ha tractaments i el tractament pràcticament l'acompanyarà que podrà portar una vida normal, però el que sí que ha de tindre en compte un malalt que té lupus és que es tindrà que adaptar al ritme que li marqui la malaltia i els efectes secundaris de la medicació. El lupus, com moltes malalties, no té una causa única definida, sinó que es produeix per la combinació de diferents factors. Entre aquests factors, que serien com peces d'un puzzle, que en ajuntar-se produeixen la malaltia, hi ha factors interns, com els gens, factors genètics, factors hormonals, com les hormones sexuals femenines, també factors externs, com per exemple els rajos ultraviolats, el sol, que és el principal productor de rajos ultraviolats, és l'enemic número 1 dels pacients amb lupus, perquè pot desencadenar la malaltia i brots d'aquesta malaltia. Primer, és molt important que t'informis què és el lupus, què és aquesta malaltia. Segon, com cursa molta fatiga, molt de dolor muscular i molt cansanci, que disminueixis la teva activitat física diària. Tercer, que elimines tots aquells factors estressants que, a més, et poden provocar més depressió, més dolor i més ira. Quart, que és molt important, és la fotosensibilitat. És molt important protegir-se del sol i dels fluorescents. Després, cinquè, que jo crec que és molt important, és donar a conèixer a la teva família, als teus amics, als teus companys, què és la malaltia, l'imprevisible que és aquesta malaltia, perquè t'entenguin. Doncs això, que tinguis una temporada que no puguis amb la teva ànima, que entenguin el per què. I per últim és que tinguis en compte que qualsevol símptoma, cosa que trobis estrany, la comentis amb els teus familiars, amb els teus amics i que et posis en contacte amb el servei sanitari.